Avui he ensalat olives. Hola, ens diem Cristiano i Udal i us venim a explicar el que hem anat a fer en el pati de l'escola La Costària. Hem anat a agafar unes herbes per poder per salar les olives. Necessitàvem ou, romaní, farigola I de cara fonoll, olives, aigua, un ou i sal. Tallem el fonoll perquè les coses siguin una mica petites. Avui hem fet les olives salades, hem anat al pati a agafar farigola i romaní i després a la classe hem posat un pot amb aigua i després hem posat el farigola i el romaní i les fulles de les olives en un pot, l'hem tancat amb aigua i ja està.